Estar vinculat a la comunitat significa preocupar-te pel teu entorn i implicar-t'hi aportant el teu granet de sorra. Per exemple, a Bon Preu i Esclat aposteu pel producte de proximitat, vetlleu per l'accessibilitat de totes les persones a tots els serveis i contribuïu o col·laboreu amb entitats locals socials. Un bon exemple és l'arrodoniment solidari, que permet als clients contribuir amb petites aportacions a grans causes. És important tenir clar que viure en comunitat vol dir pensar en tothom, en oportunitats i facilitats. Compartir aquests objectius uneix forces i crea un vincle, de manera que quan un client entra al meu restaurant o un establiment de Bon Preu Esclat se sent com a casa. Uns clars exemples són les hores tranquil·les, que afavoreix la compra a aquelles persones que tenen autisme o hipersensibilitat sensorial. Comptar amb targetes amb el sistema Braille que faciliten la compra a persones amb discapacitat visual. Campanyes com la de Una poma per la vida, que és una campanya per lluitar contra l'esclerosi múltiple. I això és el que realment satisfà, no? Que petites accions et fan sentir que has contribuït, que has aconseguit que aquesta societat nostra encara sigui millor.